El curs de maridatge de vins i formatges que s'ha fet al Consell Comarcal està inclòs dintre del projecte Nous Senders, un programa transversal entre les comarques del Pirineu. La part més visible del programa és el projecte Pirianíssim, que té com a nexe comú promocionar els productes autòctons agroalimentaris i vincular-los amb d'altres sectors com la restauració, hotels i comerços. Evidentment l'objectiu és un objectiu molt clar, és sensibilitzar les persones d'aquí dalt, a les persones del Pirineu, de que agafin confiança amb el producte local, amb el producte que tenim aquí, i en aquest cas és el món dels formatges. Aquí dalt fem productes extraordinaris i una miqueta fer-los veure a aquestes persones que quan venen turistes, quan venen, per exemple, barcelonins aquí dalt, és fer-los veure que els poden sorprendre, que nosaltres aquest curs el solem fer a Barcelona, que quan els fiquem aquests formatges d'aquí dalt doncs queden sorpresos i que queden meravellats, i moltes vegades ens trobem amb que no saben anar-los a comprar, i moltes vegades es troben que quan pugen aquí dalt aquesta gent de Barcelona doncs es troben amb productes francesos bàsicament i no es troben amb el producte nostre, amb el producte d'aquí, amb el producte local.